una cosa de foc en alguna cosa recreativa. Per això nosaltres el que hem fet este matí ha sigut visitar el servei dels bombers forestals de Benissa. El nostre company Pere Conca ha estat amb ells per veure com es prevenen estos incendis i com s'actua en aquestes situacions. El servei de bombers forestals es troba a ple rendiment ara en l'època estival. Ells i elles són els ulls a les muntanyes valencianes. Cal protegir-les i si hi ha cap incendi, ells estaran en primera línia. Moisés, què fan ara exactament? Ara estan fent el manteniment, la revisió diària dels equips per estar preparats. Abans han fet la distribució de la jornada, han fet un briefing, el cap d'unitat les ha assignat números i tasques a cadascú i a continuació es fa el manteniment diari. Les comprovacions no ens podem arriscar a arrencar i que no vagi una bateria. La preparación física es fundamental para este tipo de trabajo. Es fundamental debido a su trabajo, como bien dices, porque al final están sometidos a una carga de trabajo importante, con una metodología adversa en muchas ocasiones. Al final es un trabajo físico que se supone cargar con material pesado, un EPI, un equipo de protección individual pesado que además no deja que el sudor se evapore. Entonces, bueno, hay que adaptarse a esas condiciones y qué mejor manera que hacerlo con actividad física y con entrenamiento. ¿Cuántos efectius tenim ara per ara a la Comunitat Valenciana? A la Comunitat Valenciana són uns 900 operaris aproximadament. En Alacant es puc dir exactament, el que hi ha són 11 unitats terrestres, 6 components per unitat, que és una autobomba i 5 en la unitat, més 2 helitransportades. Maria Ángeles, quants anys dus en el servei de bombers forestals? Porte des del 2004, així treballant, de bombera forestal. Eres l'encarregada de l'autobomba. Quants litres d'aigua caben així dins? En aquesta justes són 3.500, però poden arribar fins a 4.500 perfectament. Depèn del tipus d'autobomba que portem. Què és allò més dur d'esta faena? Hi ha que estar preparat sempre, hi ha que estar en molt poc temps, hi ha que estar de 0 a 100% donant-ho tot i hi ha moments molt durs en aquesta faena, de condicions meteorològiques, d'estrès de la situació. Perquè quan la gent fuig del foc, vosaltres aneu a ell. Sí, així és. Es veu fàcil, però no ho és tant. Moltes vegades és prou complicat. A veure, risc d'incendi, risc de cops de calor, molta prudència,